2026, la Quaresma cristiana i el Ramadà musulmà han començat gairebé al mateix temps, 18 i 19 de febrer. Aquesta coincidència ha despertat curiositat i comparacions, però també ofereix una oportunitat per comprendre millor què significa cada període dins de la seva pròpia tradició religiosa. La Quaresma és un temps litúrgic de 40 dies que prepara els cristians per a la celebració de la Pasqua. L'Església la presenta com un temps de pregària, dejuni i almoina orientat a la conversió interior. El seu centre espiritual és Jesucrist i el misteri de la seva passió, mort i resurrecció. El Ramadà, en canvi, és el més sagrat de l'Islam i segueix el calendari lunar. Durant aquest període, els musulmans practicants dejunen cada dia des de l'alba fins a la posta de sol. El dejuni forma part d'un camí de purificació, autodomini i obediència a Déu segons la fe islàmica. A més del sentit espiritual diferent, també hi ha diferències en la pràctica del dejuni. En el catolicisme, el dejuni obligatori es concentra sobretot en dies concrets, com el dimecres de cendra i el divendres sant, mentre que en el Ramadà el dejuni diürn es manté cada dia durant tot el mes. Tot i aquestes diferències, hi ha alguns punts de contacte, com la importància de la pregària, la caritat, el dejuni i la recerca d'una vida espiritual més profunda. Per als cristians, aquesta coincidència de dates pot ser una ocasió per viure la Quaresma amb més consciència i fidelitat, mantenint la pròpia fe però també amb respecte cap a les altres tradicions religioses.